Benvinguts un dia més al Des d'aquí. Avui hi ha tertúlia de divendres, però no per això deixen d'haver-hi moltes notícies, molta actualitat que volem analitzar des d'aquí. Ho volem fer avui amb Josep Lluís Navarro, molt benvingut. Què tal, bon dia. I també amb Biel Mussoll, molt benvingut. Bon dia. Molt bé, doncs veiem com sempre el punt de partida són les portades dels diaris d'aquest matí que ens posaven doncs, com ha començat el dia, quines han estat les notícies de les quals en les últimes hores ens estem fent ressò. La Vanguardia titula de forma destacada en la seva portada que Esquerra Republicana de Catalunya, concretament el president Aragonès, accepta la ronda B40 per facilitar que el PSC voti els pressupostos. Illa, el màxim responsable del Partit dels Socialistes de Catalunya, valora el pas endavant significatiu, explica d'Esquerra, però adverteix que encara no es pot donar per tancat l'acord. La fotografia de La Vanguardia és per la resposta de Rússia a l'acceptació, a l'enviament de carros de combat per part d'Alemanya, altres països com Estats Units, fins a la regió. Diu en aquest peu de fotografia La Vanguardia russa, Rússia respon amb una pluja de foc i veiem una família fugint de les runes d'unes cases després de l'impacte d'un dels seus míssils. El País, per la seva banda, diu l'altacant d'Algeciras, saben la notícia d'ahir, que vam conèixer aquesta mort d'un sagristà a aquesta població de Cádiz. Diu El País que l'atacant, segons els seus companys, consumia molta droga, la va deixar i es va posar a resar llavors. El segon titular que destaca El País en la seva portada és que l'ocupació aguanta en màxims malgrat el repunt de l'atur en el final del 2022. I que Espanya registra 20,5 milions de llocs de treball en aquests moments, 279.000 més que un any abans. El periòdico també en l'estela d'aquesta notícia lamentable a la regió de Cádiz d'ahir diu que el jihadista d'Algeciras es va radicalitzar a les xarxes. Jacint Canjà, de 25 anys, va actuar sol, tenia pendent la seva expulsió des del juny. I per la seva banda, l'Ara explica que Esquerra Republicana de Catalunya cedeix amb la B40 per forçar el sí del PSC als pressupostos, en la línia del que també expressava La Vanguardia o destacava en la seva portada. La B40, recordem, el quart cinturó, és la infraestructura que s'està fent servir per desencallar aquests pressupostos. La fotografia, en aquest cas, és per la vaga de metges que diu l'Ara que manté el pols. El Punt Avui, en la seva edició a Girona, també es refereix a la qüestió del desencallament dels pressupostos i com s'està forjant. Aragonès cedeix, titula, de forma destacada, i en el subtítol podem llegir com Esquerra Republicana de Catalunya accepta la B40, aquest quart cinturó, per tancar el suport del PSC al pressupost. I el Diari de Girona titula amb un gran metges i docents s'alien per exigir canvis urgents, acompanyat de fotografia. Els facultatius tornen a sortir al carrer amb menys afluència, però els hospitals i els CAPs continuen amb serveis mínims. La vaga d'educació no aconsegueix un suport majoritari amb un 3,47% de seguiment als centres públics gironins. Molt bé, sembla que es concreta aquesta dada del seguiment de la vaga d'educació, bastant escàs pel que fa al seguiment a les aules. Sí que n'hi ha hagut més pel que fa a l'àmbit sanitari, però en tot cas aquestes mobilitzacions que han seguit, que han volgut clamar contra la precarietat que doncs, diuen que tenen els seus llocs de treball, que no els permet desenvolupar la seva feina i, per tant, uns serveis que són bàsics, els de l'ensenyament i el de la sanitat, per tot el país. Si voleu, comencem per aquesta qüestió, perquè està de plena actualitat. Hem vist com s'han portat a terme aquestes vagues, aquestes mobilitzacions, amb aquest seguiment. I quina creieu que, veient tot això, hauria de ser la resposta de les administracions, en aquest cas dels governs, d'aquelles persones que tenen la responsabilitat de prioritzar amb els pressupostos, amb els recursos? Bueno, jo crec que és que no és ni cedir. El que haurien de fer és fer la seva feina, que és dotar de recursos i de personal de tot el que demanen els sindicats, tant de metges com de docents, per tal de que aquestes persones puguin fer la seva feina, que és
són els pilars de la nostra societat, la sanitat perquè la població estigui sana i els docents doncs, per educar els infants i joves per construir el futur de la nostra societat. Després, òbviament, crec que haurien de cedir a les demandes dels sindicats i dels col·lectius de metges i docents, però és que directament haurien de fer la seva feina, que és la que no estan fent des de fa molt de temps. En concret, en educació, des de fa anys que la llei educativa catalana proposa un 6% del PIB que no s'ha complert mai i estem molt lluny d'assolir aquest tant per cent de finançament. Mm-hmm. Per tant, primer de tot és fer una feina que crec que és imprescindible. Mm-hmm. Lluís Navarro, com estàs veient? Les reivindicacions i les respostes. No? Bueno, és que no puc estar més d'acord. De totes maneres, com a reflexió està molt clara, és a dir, el que li interessa al govern és la B40. Aquesta és la resposta concreta. Home, jo afegiria una qüestió que és bàsica. Si tenim clar que un dels pilars fonamentals, per no dir el pilar fonamental de la nostra estructura de societat, és l'educació com a tal, l'educació històricament és una moneda de canvi, és a dir, s'han canviat les polítiques d'educació històricament infinitat de vegades, no sé, he perdut ja el compte, vull dir, cada govern canvia les polítiques segons les seves conveniències. Per tant, si això ho tenim clar, doncs ja veiem que des del punt de vista polític, des del punt de vista dels nostres representants, qui ha de gestionar aquests temes, doncs no els interessa especialment. I a pruebas me remito, perquè evidentment pues, el tema de la discussió amb ensenyament ja porta uns quants anys, uns quants anys recents, històrics, sinó recents. Vull dir, per tant, res a dir. És a dir, més de lo mateix, cap confiança, ni amb aquest govern ni amb cap govern. Vale? El tema sanitat, ara ho parlàvem amb el Biel, jo encara al·lucino pensar que el nostre país és un destí, turístic sanitari de primer nivell mundial, com a referència, no? El qual vol dir que tenim uns especialistes de primer nivell, uns especialistes extraordinaris que es deixen bous i esquelles amb la seva feina, però que evidentment no els paguen. Ja saps que jo m'ho porto tot al meu camp, que és el camp de números econòmic, no? Uh-huh. I clar, un metge, un especialista que dedica almenys de l'ordre dels 8 als 12 anys a formar-se, això és una inversió. I aquesta inversió ha de retornar. Clar, si resulta que retornar, i l'altre dia algun personatge públic ja va explicar clarament, és a dir, un especialista mèdic amb 4 o 5 anys ja de desenvolupament professional, doncs està cobrant de l'ordre dels 2.000 euros nets mensuals a base de ficar-hi hores extres i serveis extres, doncs clar, la repercussió és molt clara. És a dir, el dictamen d'aquest especialista, si ens té que atendre a nosaltres, doncs té molts números de tenir fallos, perquè és un ser humà, no és una màquina. Tornem al mateix. Resulta que la sanitat, que és un dels segments fonamentals de la nostra societat, doncs portem anys i panys reduint, no invertint, perquè mira, si no inverteixes, doncs, bueno, ens hem d'ajustar el cinturó, no, reduint estructures i costos, no anem bé. Deies, Josep Lluís, l'interès del govern és la B40. El govern ara mateix està constituït només per Esquerra Republicana de Catalunya, que ahir això, el president Aragonès deia doncs no és el nostre projecte, ho deien també en seu parlamentària, no és el nostre projecte, però assumim el desgast polític que suposa acceptar una infraestructura com aquesta, perquè l'equilibri aritmètic parlamentari és el que és, són 33 diputats els que ostenten i necessiten l'acord d'un partit que doncs, ho posa com a condició sine qua non per poder avançar. No sé si és l'interès, però tampoc sé si és la millor resposta o solució a les demandes que veiem al carrer, no? Ja, però si... aquesta és una qüestió que primer tindríem que demanar als senyors del Partit Socialista quin interès específic hi ha amb la B40, que ho desconec, eh? No. Ja saps que a mi el tema polític intento passar una mica de resquillada perquè soc molt crític.
Si el govern que està en minoria i en pinces, doncs per poder tancar el tema del pressupost té que tancar-lo a base de fer aquestes sessions. Home, des del punt de vista de l'essència de la democràcia no em sembla malament, és a dir, per posar-nos d'acord tu i jo, tu has de cedir una part i jo haig de cedir una altra, això està clar. Ara, si ara és el que importa negociar la B40 o donar resposta al reclam de bona part de la societat i, com dèiem, d'uns pilars fonamentals, doncs això els hi hem de preguntar amb ells, no? Que si potser és que no escolten bé els crits a la plaça Sant Jaume i a pertot arreu, no? Bueno, a la plaça Sant Jaume i aquí, cada dilluns, hi ha gent que surt al carrer o hi ha gent que hem sortit cada dilluns a reclamar coses. Poder no escolten. És molt complexa, és molt complexa. Ja saps que la meva posició amb els governs és crítica amb l'aspecte de que el que es destina per substentar l'estructura interna dels estats, i em refereixo al nostre, ens agradi o no ens agradi, estem dins de l'estat espanyol, el que és l'estructura interna, el cost de l'estructura interna, és que és brutal. Jo no tinc capacitat de veure-ho perquè no t'ho expliquen. I tu pots consultar el pressupost que té un ministeri o una conselleria, i tu veus el pressupost que té. El que no saps és el que costa el manteniment d'aquesta conselleria. Val? Llavors, clar, sí, és que no cal, vull dir, si pensem una mica, ja ho veurem. Sí, sí, és clar, sí. Es destina una quantitat ingent de diners a mantenir una estructura que, bueno, convé a qui convé, que són els partits. Donar alguns llocs de treball, no? Però... Bueno, sí, però són uns llocs de treball que hem de tenir-ho molt clar. És a dir, l'administració és no productiva. És absolutament no productiva. És a dir, un policia no produeix res. Sí, ens dona seguretat. Els professors produeixen o fan que la gent tinguem uns coneixements que després ho aplicarem. Els metges ens donen una sanitat, és a dir, ens curen unes malalties. Però el que és l'estructura interna de l'Estat no és productiva. Funcionariat. Però no, això no és... No vull que se'm malinterpreti que es pensi que estic en contra... No, en absolut, perquè evidentment algú té que gestionar-ho i té que donar solució. Però clar, això s'ha d'equilibrar. Què en penses tu dels balanços que s'estan negociant ara bueno, per als pressupostos? Parlaves del model, no? Jo crec que Esquerra diu no és el nostre model, però... No? Per aprovar els seus pressupostos, que tampoc són els pressupostos segurament per la majoria dels catalans, els seus pressupostos del seu equip de govern, doncs ho acceptaran, però podem parlar perquè encara això no és el sí definitiu del PSC. Es parlarà també de l'aeroport, que segurament diran que no és el seu model, però poder acabaran acceptant, el Hard Rock, van ser els Jocs Olímpics d'hivern, que també són... No? Un contrasentit. Després, jo crec que d'alguna forma que estiguin tota l'estona supeditats a haver de sumar i que busquin aliances amb el PSC, que dirà que té molta autonomia, però que al final és la sucursal del PSOE a Catalunya, doncs no crec que vagi a bon port. I pel que fa al cost de l'estructura, sí, òbviament, i el que dèiem, veiem clares quines són les prioritats. Es gastaran una quantitat indecent de diners en fer una infraestructura que ja neix obsoleta, perquè potser estem parlant d'una... Podríem transportar-ho també fins i tot aquí a Olot, estem parlant d'infraestructures on la centralitat és el cotxe i la mobilitat individual, i no estem apostant per res del món per als transports col·lectius i transports molt més sostenibles, que si no tendim cap aquí, doncs ens estem abocant encara més no només al país, sinó en general al món, aquest desastre imminent, tant climàtic com social com econòmic, que ve, i que ve de forma... vull dir que no s'atura. No sé si ve, ja el tenim aquí. Ja el tenim, vull dir, i la B40 no va en contra d'això, justament ho incentiva. A més que va en contra de tot de la destrucció destrucció del territori i en contra de tota una sèrie de persones que viuen al territori que s'estan
mostrant des de que es va iniciar tot aquest projecte fa més de 25 anys, doncs en contra d'aquesta infraestructura. I una altra notícia doncs, que hem conegut en els últims dies, bé, no deixava de ser un pas més en la consolidació, diguéssim, de la relació, podríem dir, d'amor entre el World Congress, el Mobile World Congress i la ciutat de Barcelona. No sé si aquest és un esdeveniment de contrasentit, també pel que representa un impacte econòmic positiu per a la ciutat o alguns actors de la ciutat, però també un esdeveniment internacional que necessita una mobilitat contaminant també per arribar. Jo us volia demanar, perquè aquí hi ha contrapesos també, si creieu que doncs, en els temps que corren, un esdeveniment que precisament preconitza les noves tecnologies de la comunicació, doncs cal que se celebri presencialment en un lloc concret del món. Home, jo us posaré un exemple molt recent, és a dir, com a conseqüència de la pandèmia, és a dir, antigament la gent que estàvem en el món del negoci, el més ampli i extens, vull dir, industrial, financer, el que sigui, doncs tens que veure't amb els teus clients o proveïdors, tens que tenir una interrelació, si no és no funciona el tema. Com a conseqüència de la pandèmia, doncs, bueno, surt el Zoom, el Teams i no sé quantes plataformes de comunicació digital, amb la qual no tens la necessitat de comunicar-te físicament, t'estalvies moltes històries de tipus vídic i sobretot també doncs, de desplaçaments, consum de gasoils, gasolines, contaminacions i històries vàries. Ara, abans d'ahir, en un dinar que estava fent amb gent de les finances, em deia, diu, sí, tot això és fantàstic i ens ha donat una llibertat important, no? Diu, el que passa, diu, és que com a mínim necessites una vegada, una o dues vegades a l'any, de tenir una relació física, perquè si no és molt fred. I la realitat és que tots hem tingut activitats via telemàtica. I sí, ahir tenia jo dues videoconferències i tot molt fantàstic, però clar, és fred. I una pregunta més, i amb aquests actors que et reunies, potser els negocis no són tan fluids a través d'una pantalla, diguéssim, els tractes no s'arriben... Bueno, clar, la percepció no és la mateixa. És a dir, per posar també un exemple, fa molts anys vaig estar visitant una gent japonesa i bueno, les formes d'agafar-li la targeta, posar-te-la a la mà d'esquerra perquè està al cor i l'has de posar aquí... són qüestions de costums que, si vols, en aquests moments doncs no tindrien massa sentit, o sí, no ho sé. Però el que està clar és que la percepció amb una càmera no és la mateixa que quan estem prenent un cafè o dinant o tenim simplement una reunió. Llavors, el Mobile World Congress o tots aquests esdeveniments que tenim, bueno, no sé si la infraestructura seria l'adient, però el que està clar és que una relació física, tot el món comercial, l'has de tenir, ni que sigui un cop, perquè si no, és el que diem, aquesta fredor, o la percepció, una mirada, o quan li estàs demanant una contraprestació al teu proveïdor o al client a tu, i fas un gest, a vegades amb la càmera no es percep. I tu físicament has denotat que aquella cosa no ha funcionat o no ha entrat com tu volies. Bé, aquestes són qüestions que si no són físiques és difícil. Ara, amb la dimensió, aportant 100 i escaig mil persones en una ciutat, m'és igual a Barcelona o com si fos a Girona, em dono el mateix, amb tota la... Home, si tenim que fer cas als números, doncs clar, evidentment el balanç és absolutament positiu des del punt de vista econòmic, eh? Ara, tot té un contrapès. Tu què en penses, Biel? No, estic d'acord amb en Josep Lluís, perdó. Sí, òbviament, jo crec que això, les relacions personals són indispensables, vull dir, no podríem viure a dia d'avui, per molt que hagi la pandèmia ens hagi ensenyat que podem passar molt de temps davant de la pantalla, però és necessari. Sí que el que dèiem, aquesta balança, bueno, potser en el cas... Perquè la balança, a part del benefici econòmic, dels diners que aporta
a la ciutat en aquest cas, i els diners que es generaran d'aquestes relacions comercials, doncs bueno, també tindrem doncs, l'impacte ambiental que pugui tenir tot això, fins i tot l'impacte que tenen el fet de que estiguem basant tant l'economia i aquest progrés en elements com el liti o com tota una sèrie de substàncies que estem veient que, un, són limitades, dos, són contaminants, tres, estan explotant tercers països que no són els on es consumeix amb el que comporta, més la precarització de totes les persones que treballaran per donar servei a les milers de persones que vagin al Mobile World Congress, com són totes les hostesses dels estants. Sí, d'on estaran, etcètera, etcètera. La balança, vull dir, l'ocupació pujarà de forma puntual, pujarà de forma precaritzada, després, bueno, jo crec que s'ha de fer la balança, igual que s'ha de fer amb moltíssimes coses en aquest país, perquè aquest benefici econòmic per a alguns reverteix en hàndicaps per molta resta. I no només hàndicaps econòmics, sinó hàndicaps de comoditat. No he anat mai a Barcelona pel Mobile World Congress, però no sé si la població que no en treu cap mena de benefici li crea prejudicis d'alguna forma el fet de o no? Deixa'm afegir-te alguna cosa, és a dir, segur que benefici socialment sí que existeix, des del punt de vista de la balança, l'equilibri, és indubtable, perquè evidentment tots aquests impostos que s'estan pagant directe i indirectament repercuteixen, si més no, amb les arques públiques. Que després es faci, no entrarem i creurem que es farà tot lícitament, però està clar que això reverteix amb teòricament millors serveis. Jo diria que estem en una fase global de canvi, global del primer món, diguem-ho així, de canvi, en el qual pues, som més conscients de les dificultats, som més conscients del concepte climàtic i som més conscients de l'esgotament de la Terra, de l'esgotament com a casa nostra. Val? Jo crec que aquest canvi s'està produint ja de fa uns anys ençà i cada cop la gent som més conscients de les circumstàncies. Clar, pretendre que d'avui per demà es faci un canvi tan radical com el que segurament ens convindria, això és que és inviable, no es pot fer. Ara, que poder tindria que ser més ràpid del que està canviant tot, segur. Ara, jo crec que anem en una direcció, si més no positiva, anem en una direcció més o menys correcta. El que passa que també hem de tenir en compte que, com a tot, aquí qui mana és el diner i el poder. I bueno, fer canvi això no és senzill. Bé, avui el País, això, recordem la portada que ens deixava en un segon destacat, ens deia que Espanya va bien amb ocupació, no? Que es manté en màxims malgrat un repunt de l'atur, que sí que hi ha hagut a final d'aquest any passat. També a Catalunya es pot estipular aquest repunt de l'atur, però que això, no? Ens deia, on recordava el País, a l'Estat ara mateix hi ha 20,5 milions de persones que estan ocupant llocs de treball, gairebé uns 300.000 més que ara fa un any, quan encara despertàvem o intentàvem reaccionar d'aquesta pandèmia que durant dos anys ens ha afectat de manera. Davant d'això, bé, hi ha diferents associacions, entitats que vetllen, institucions fins i tot, organismes, vetllen per això, que acabem, que d'entrada és positiu que tots i cadascun de les persones que estem en edat de treballar doncs ens puguem guanyar la vida, no? I avui tenim a aquesta taula dos exemples de persones que treballen en aquest tipus d'institucions o entitats. D'una banda, Josep Lluís Navarro Amagoe, l'Associació Gironina d'Orientació Empresarial, que avui doncs, voldrem aprofitar per saber què fa i a què es dedica, quin és el seu objectiu, i per altra banda, en Biel Mussoll, que treballa en el Pla de Transició del Treball des d'aquí, des d'Olot i la Garrotxa. Comencem amb Amagoe, perquè potser és una associació no tan coneguda com el PTT d'Olot,
A què es dedica? Perquè tu, com a membre d'aquesta associació, ets un mentor. Quin és l'objectiu de les persones que formeu part d'aquesta entitat per ajudar persones que tenen projectes i idees al cap a guanyar-se la vida? Bueno, de fet, a GOE, que és l'Associació Gironina d'Orientació Empresarial, neix a partir d'una altra estructura que existeix a nivell nacional, que per diferents circumstàncies en el 2018 doncs, decidim independitzar-nos d'aquesta altra entitat i conformem aquesta associació que està formada fonamentalment per gent que som jubilats o prejubilats de diferents sectors, hi ha advocats, economistes, químics, enginyers, hi ha un ventall extens de socis, a banda dels socis que simplement paguen la quota per ajudar i res més, però els executius, doncs, diguem-ne que ens dediquem bàsicament a donar recolzament a totes aquelles persones que d'una forma o d'una altra necessiten l'ajut, entre cometes, tècnic, de no sé si especialistes, però si més no, som gent que portem 30, 40, 40 i pico d'anys en diferents sectors, amb una experiència important i que, bé, què millor cosa que oferir-la de forma gratuïta a qui ho pugui necessitar. Mm-hmm. Llavors, nosaltres, com a GOE, doncs, formem part dels mentors aquí a Olot. Tenim el nostre conveni amb Dinàmic i amb la FES, que fem formacions també, i bueno, tothom que es vulgui dirigir a nosaltres, que tingui un projecte tal com ho està fent fins ara, doncs ens demana el nostre ajut i nosaltres tècnicament els orientem cap al millor camí. M'agradaria aprofitar aquests minuts o temps que ens estàs donant per demanar a tothom que estigui interessat a formar part de GOE. No necessitem més feina, que ja la tenim, sinó mentors o socis que vulguin venir a donar el seu cop de mà, a donar la seva experiència, oferir la seva experiència a gent jove i no tan jove, perquè hi ha molta gent que té projectes i que els hi costa per les circumstàncies que siguin i ens demana el nostre ajut en forma de veure com ho tenen que organitzar. No? Per tant, ara mateix, associats, mentors, quan sou a Olot? Aquí a Olot som 5 persones. L'antena que diem l'antena d'Olot som 5 persones. Després a Girona en tenim 14 més, que som de tota la província de Girona. Diguem-ne que nosaltres donem cobertura a el que seria l'estructura de la província físicament de Girona. Val? Perquè tenim col·laboracions amb altres associacions del mateix estil que la nostra, que estan en diferents àmbits territorials. I bueno, si ens truca una persona de Lleida, o que ja passa, doncs el que fem és derivar-la amb l'associació de proximitat. No? Tenim una col·laboració molt important amb la Cambra de Comerç, que és qui a nosaltres concretament ens dona aixopluc, estem ficats per en tant, tot. Per tant, posem per cas que una persona ens està escoltant, creu que podria ser un mentor i creu que podria ajudar els joves que comencen d'alguna manera. Com s'hauria d'adreçar a contactar amb vosaltres? www.agoe.cat Agoe.cat, amb una sola A. Agoe, Associació Gironina Orientació Empresarial, Agoe. És fàcil. És una feina que diem a part-time, és a dir, pots posar tant de temps com tu vulguis. El que es tracta bàsicament és quan ve una persona que demana el nostre recolzament tècnic, doncs, escolta'm, si resulta que en Biel doncs és especialista en el tema de formació, perquè tenim algun mestre també, doncs, doncs, escolta'm, si estan fent algun projecte formatiu, tenim casos, en aquests moments, crec que en aquests moments tenim un o dos casos de tema formatiu via PP. Doncs, bueno, doncs, lo normal és que doncs, li diem, com ho tens? Doncs,
Perquè per una qüestió de proximitat, vull dir que de coneixement del sector, no? Llavors... I les persones que necessiten o creuen que pot ser beneficiós la vostra ajuda, quins són els canals per arribar-hi? Habitualment venen o directes via la pàgina web. També nosaltres emetem una newsletter de caràcter mensual que evidentment doncs, es distribueix a mig miler de persones aquí a la província de Girona, i bueno, el típic, no? si la reps tu i a lo millor li passes amb algú, perquè bàsicament és una newsletter que el que posem bàsicament és informació interessant per la gent econòmicament, des d'autònoms i bueno, qüestions que els hi pugui interessar, no? De tipus jurídic, de tipus legal. A vegades també entren a través de la pàgina web o de la newsletter, contesten. Si no, escolta'm, a través de Dynamic ens arriben coses. Quan fem les formacions, el típic, és a dir, quan acabes la formació, doncs, com surt el teu mail, doncs, després et posen el mail. És a dir, la connexió és fàcil i senzilla, no té més problema. Què et sembla, Biel, que no, existeixin... Em sembla genial. De fet, crec que és superinteressant el fet de que persones, no?, que tenen tota una carrera professional a darrere i per tant tenen molta experiència i molt de coneixement de la seva branca, doncs aquest coneixement no es perdi i es pugui reinvertir i hi hagi gent que el pugui aprofitar i si a més, bueno, de forma altruista, entenc que amb la col·laboració de l'administració, vull dir que és molt interessant que gent que comença, indiferentment de l'edat que tingui, doncs pugui recórrer persones que han viscut en primera persona poder la situació que s'està trobant ell i la puguin assessorar i ajudar i orientar. De fet, crec que és molt interessant el fet de mantenir i de conservar aquest coneixement i aquest potencial per tal de distribuir-lo i que arribi a tothom que vol iniciar projectes laborals, empresarials, personals, que sigui. I un programa amb molta tradició a casa nostra, amb molts anys d'implantació, és el Pla de Transició al Treball. Recorda'ns quines són els procediments o les maneres de connectar això, no? Les persones joves, sí, amb el món laboral. Sí, bueno, de fet, el Pla de Transició al Treball és un programa de formació i inserció per joves sense l'ESO d'entre 16 i 21 anys. I a més és un servei públic, que en aquest cas a Olot està cofinançat entre el Departament d'Educació, l'Ajuntament i el Consell Comarcal. I doncs la nostra tasca és aquesta, és la de tenir... Els nostres alumnes són joves que no han acreditat l'ESO per múltiples qüestions personals, conjunturals, i el que fem és al llarg d'un curs doncs, formar-los, tant en temes de formació bàsica com ensenyar-los un ofici, per tal de, i a més els acreditem també un certificat de professionalitat de nivell 1 i a més també els vinculem a través d'un conveni de pràctiques amb diferents empreses del territori i així ens fem. Els donem l'accés, si volen, a continuar estudiant, a reenganxar-se als estudis a través d'un cicle formatiu de grau mitjà o bé, després d'aquest primer tastet que han fet del món del treball, doncs, si els hi motiva, els hi agrada i ha entesa, doncs començar a treballar. Aquesta és la nostra tasca. També sí que és veritat que ens trobem moltes vegades amb un perfil de jove doncs, que acadèmicament doncs han anat malament les coses i després també, òbviament, no, va relacionat les feines que inicialment comencen a fer aquests joves són feines doncs, que, bueno, que requereixen encara un procés de formació i per tant, doncs, inicialment podríem dir que són una miqueta precàries i també és començar, no, a treballar per millorar les condicions d'aquests joves, que moltes vegades doncs, han estat vulnerats per tot el sistema i d'alguna forma la nostra feina és ajudar-los i donar-los aquest suport que necessiten per aconseguir els seus objectius tant a nivell personal com a nivell formatiu o laboral. Després sí que és veritat que tenim moltíssim contacte amb moltes empreses, tant del sector de l'hoteleria com del comerç com de la indústria, que són els tres perfils que oferim al PTT de la Garrotxa, i després d'aquests convenis de pràctiques ens surten relacions laborals i personals molt enriquidores que donen, bueno, donen com molta esperança a tots aquests joves que potser de bones a primeres doncs, no veien el seu futur tan clar. I les empreses formen un paper molt, molt important d'acceptar en pràctiques a joves i fins i tot després donar-los aquesta oportunitat laboral. I des del meu punt de vista,
les empreses, que aquí en tenim moltes, les empreses petites, les empreses familiars, les empreses que poden donar o no un procés de creixement dins l'empresa en aquests joves, doncs són les empreses idònies per col·laborar amb nosaltres, perquè no, aquest coneixement fins i tot transversal de com funciona l'empresa i el lloc de treball doncs és molt més enriquidor que en una, empresa molt més macro, en què les feines són molt més sectoritzades. Com diem, porta molts anys d'implantació al PTT a Olot i la Garrotxa, 26 anys, és veritat, fa un any va celebrar el quart de segle, però no sé si encara us trobeu o ja és molt fàcil, ho desconec, si joves que estan en aquestes circumstàncies que explicaves al principi coneixen el programa, s'hi acullen, o encara s'hi ha de fer una tasca d'informació, difusió, perquè arribi a les seves oïdes. Jo crec que després de tant de temps i tanta història, i crec que de l'èxit del programa, perquè va molt bé i realment els resultats són molt i molt bons, els joves que es troben en la situació de ser els nostres usuaris ho coneixen. Ho coneixen ja sigui perquè a l'escola els en hi parlen, ja sigui perquè nosaltres fem una tasca de donar-nos a conèixer en els instituts, en aquells alumnes de tercer i quart d'ESO que veiem que comencen a no anar bé, des de l'Ajuntament, des de totes les, tothom que té contacte amb nosaltres ens ajuden en aquesta difusió, i crec que els docents ens tenen com a clar referents a l'hora de quan veuen que un jove pot ser que no acrediti, doncs ja ens el deriven. Vull dir, en aquest sentit, crec que la gent sap què és el PTT i ens reconeix com a servei. Sí que la qüestió, i aquí també hi ha una feina a fer encara, és la que moltes vegades molts de joves, clar, estem atenent el fracàs escolar. Per tant, moltes vegades ells ho veuen com una cosa negativa, el fet d'haver d'anar al PTT, perquè els hi posa davant el fet de que han fracassat així escolarment. I aquí tenim la feina de dignificar, com s'està fent, vull dir, els espais han de ser millors, no? Hem de garantir i hem de donar a aquests joves la idea, i que és la realitat, doncs, que és un projecte que, bueno, no han anat bé els estudis fins ara, no passa res, no és dolent, és un revolt més a la vida, que tots n'hem fet molts de revolts, doncs és un revolt més per aconseguir allò que cadascú vol aconseguir. Potser no ha anat bé l'escola, no passa res, vull dir, no és la fi del món. I no, aquesta és la feina que estem fent ara, perquè sí que és veritat que de bones a primeres, quan parles del PTT, un jove de 15-16 anys dirà, ui, això és que és conseqüència d'alguna cosa, no? I aquí és on ara estem posant molts esforços per tal de que vegin que, bueno, és una opció més dintre del projecte vital de cadascú. No sé si considereu que és necessari o preceptiu tasques com les que dueu, que heu explicat als exemples, per fer l'última crossa en un sistema, l'educatiu, que no sé si podria respondre si, com dèiem al principi, per tots els motius de precarització que han portat a aquest col·lectiu a la vaga, no es poden assumir. És a dir, no sé si el sistema funcionés en un alt grau, seríeu necessaris o sempre es necessita aquesta connexió amb el món laboral, que la tasca que desenvolupeu? Si el sistema educatiu fos perfecte, no sé fins i tot què s'hi hauria ni de recurs. Si fos perfecte, no existiria el fracàs escolar, no hi hauria cap jove que abandonés els estudis, i per tant el PTT no tindria raó de ser i seria genial. Ara, tal com veiem la situació, amb la manca de finançament, en com van els instituts, amb l'atenció amb què treballen els docents en els instituts, amb la situació de precarització de la població, no? És imprescindible que hi hagin serveis que puguin atendre allò que el sistema general no està podent atendre, perquè si no els estaríem deixant al carrer, i això sí que no ho podem fer. I, bueno, aquesta vinculació amb el món de l'empresa ens ajuda, doncs, que joves que potser, també, perquè el sistema actualment està enfocat d'una certa manera i no hi encaixen, doncs sí que encaixin perfectament i siguin boníssims professionals en empreses, doncs, on el que es valora potser no són els títols i el coneixement teòric de certes coses, sinó el desenvolupar unes tasques, doncs, que tenen molt de valor, com són els oficis o tot el món de l'empresa. Sí. És el Lluís, els usuaris que doncs, venen a escoltar-vos amb el vostre servei, els veieu que tenen les idees molt clares amb el seu projecte o també percebeu alguna desorientació?
Bueno, diguem-ne que el perfil és, no té res a veure amb el que feu vosaltres. Sí que m'agradaria dir que, evidentment, si l'educació fos una prioritat, com hem comentat abans, doncs segurament el PTT pues, tindria menys sentit. Deixa'm dir una cosa, que l'associacionisme és una part fonamental de la nostra societat. És a dir, ni que fos perfecta la nostra societat, el fet de tenir gent a darrere que de forma voluntària i de forma bueno, altruista doncs, vulgui cedir una part del seu temps i els seus coneixements a favor de la resta, doncs això no té preu. Per tant, benvingut sigui i quants més millor. No? Amb el cas nostre, el perfil... El perfil és el següent, és una persona quan té una idea de no sé si dir de negoci, però una idea per desenvolupar un projecte, la idea és el centre, val? I sobre aquest centre es desenvolupa la resta. Clar, normalment la persona té uns coneixements, siguin pràctics o siguin teòrics, sobre el seu projecte, sobre aquesta idea, i la resta moltes vegades es visualitza com problemes, traves, esglaons que tens que passar o sots al terra que et fan trontollar el teu negoci o la teva idea, val? Llavors, aquí sí que moltes vegades nosaltres els tenim que centrar una mica, no? De dir, bueno, està bé que teniu un projecte nou, teniu un projecte interessant, un projecte engrescador, un projecte que dona solució o dona servei a d'altres persones i a d'altres sectors, però aviam, arribem a terra, perquè clar, les idees a vegades les magnifiquem. Què fem? Si tens una idea, el primer que fas és amb qui consultes aquesta idea? Doncs amb el teu entorn més proper, la teva família, la teva companya o el teu company... I què et dirà la teva família, el teu company? Doncs, val, està bé, no et dirà, això no val per res. No t'ho dirà perquè no té cap coherència. Nosaltres aquí sí que una mica el que fem és a posar-los a terra. I per posar un detall d'un cas que tenim concret, ara un dels nostres companys està portant, és un projecte que neix aquí a les comarques gironines i que inicialment aquest emprenedor volia posar a nivell global. Escolta'm, poder no cal posar-ho a nivell global perquè el que has de posar tu aquí és molt de treball i potser el retorn serà més dificultós. Comencem a comercialitzar aquest producte a el que seria l'àrea de la Mediterrània, que és una qüestió de proximitat, França, Itàlia, Grècia, i quan això ja vagi funcionant, vagi avançant. Va costar, però al final s'entén, no? Llavors, a vegades, una mica el nostre comprador de serveis o de col·laboració té una idea que la magnifica. I a vegades, moltes vegades, nosaltres el que hem d'aterrar-los. Sí que és veritat que la gent normalment són gent que ja té una edat, que el més jove poder té 20 i algo d'anys, i tret de temes molt concrets, doncs ja ha tingut algun problema, ha sortit malament d'algun puesto i s'ha de reciclar. Que aquesta paraula doncs, la tindrem que incorporar al nostre diccionari de forma però molt ràpida, perquè és que vull dir, no tindrem més nassos. No? I llavors sí que aquestes persones sí que tenen un interès més específic, ja estan més centrats, no? Però també tenim joves, ara quan va sortir tot el boom de les criptomonedes, doncs, bueno, van sortir uns quants de joves que volien muntar mineries, no? Es pensaven que això era fer bolets, fer llanegues. No, tu, clar, això no funciona així i el que tens que ficar-hi és molt. Molt i la inversió és important, no? I el retorn no toca. Però, bueno, en condicions normals, que vinguin cap a nosaltres i sobretot que vinguin a gent que ens pugui ajudar, perquè estem una mica saturats de la feina. Molt bé, segur que sí. Doncs Josep Lluís Navarro, ha estat un plaer tant a tu i igualment, via el Mussoll, poder analitzar amb vosaltres l'actualitat i conèixer una miqueta més els projectes en els quals esteu implicats, que connecten, hem tancat el cercle amb la inserció laboral que és el que es pretén amb aquestes dades d'atur, si poguessin ser tècniques, no? A nivell estatal. Moltes gràcies. I bon cap de setmana. Tornarem dilluns nosaltres amb Toni Buixadors i Lluís Guillaumes. Els esperem a les hores habituals aquí a Olot Televisió. Adéu-siau, bon cap de setmana.